a mi les informacions que m'arriben no són eixes, m'estem a dir que ja estan al corrent del pagament i resulta que a mi les informacions que m'han arribat és que només han pagat el primer quatrimestre. És això cert? Després em contesta. Des de Compromís creguem en l'educació com un dret fonamental per a la ciutadania i no entenem cap política que no vagi encaminada a assolir que aquesta siga pública i universal. L'obligació del seu govern hauria de ser garantir aquesta, aquesta educació universal i gratuïta destinant una quantitat suficient del seu pressupost i que els pagaments foren en temps i forma. I això s'aconsegueix amb planificació i execució. Planificació i execució. D'això es tracta de gestionar i vostè és un gestor. Mire, el document que vostès remeten a centres docents diu: este import anual previst per a l'exercici es farà efectiu per mitjà de tres lliuraments corresponents cadascun d'ells a un quadrimestre de l'any, cosa que porta incomplint-se des de finals de 2010. Que curiós que esta setmana, quan vostès havien de respondre sobre aquest tema, van i fan la transferència aquest divendres, la van rebre el dilluns els centres, no? Però només van transferir la del primer quatrimestre corresponent a la transferència que s'hauria d'haver fet el 30 d'abril. És curiós. Si cal, vindrem totes les setmanes, farem la pregunta parlamentària, a veure si vostès es fiquen al dia quant abans millor. El fet que hagin pagat el primer quatrimestre no invalida la situació crítica dels centres, angoixosa i que els ha situat durant tot el curs en aquesta situació. A més, no tenim cap garantia de que això no torni a passar. Espero que vostè me la doni. És més, els deutes acumulats són tants que l'ingrés de la conselleria anirà íntegre a pagar deutes anteriors i es quedaran sense diners per a les despeses corrents i quotidianes dels centres, com fotocòpies, com materials, etc. Mire, els centres necessiten garanties per funcionar amb normalitat, que els centres cobraran, necessiten que ens doni les garanties de que cobraran els ingressos de la conselleria en terminis marcats per aquesta. Des de Compromís no entenem com, per exemple, al DOC continuen apareguent nous centres concertats de secundària i batxillerat, en són moltíssims, senyor conseller, i en alguns casos pot haver una certa justificació. Penal, en el cas de València Ciutat, per exemple, el batxillerat, no hi ha cap motiu per concertar centres, perquè els centres públics no completen les vacants de què disposen i, per tant, no cal oferir més vacants als centres concertats. La política de concerts educatius en batxillerat en València i en altres moltes localitats ha provocat el tancament d'unitats en molts centres públics i, per tant, el desplaçament de professorat i la no contractació d'interins. Aquesta política de concerts va contra l'esperit de la llei, que parla de concertar centres allà on l'escola pública no arriba, però aquesta no és la realitat, senyor conseller, perquè l'escola pública en batxillerat arriba a tots els llocs i encara queden places per cobrir. Per tant, l'única explicació que hi ha és que els concerts obedeixen a raons polítiques, ideològiques, d'afavorir amics i a ordres religioses pròximes. Cada concert educatiu suposa un cost enorme a la conselleria, és a dir, a tots els valencians i valencianes. Per aquesta política clientelar sí que hi ha diners, però per a sufragar les despeses ordinàries dels centres públics no. Si hi ha diners, doncs, que reduïsquen les eixides de la conselleria denunciant els concerts educatius innecessaris, que en són molts, i usant aquests recursos en assegurar la supervivència diària dels centres públics. Mira, senyor conseller, la situació és tan greu que avui els mitjans, per exemple, ahir, apareixia als mitjans aquesta notícia, que li vaig llegir el titular i una part de la notícia que diu: padres de l'Institut de Benimàmet s'encarguen de limpiar el patio. Les famílies afirmen que no se quiten les brozas per falta de fondos, però que el centre no està en condicions. Y continúa dient més avall: el hecho que los institutos solo hayan cobrado este año el primer cuatrimestre de los gastos de funcionamiento ha llevado a esta situación, en opinión de Navarro. Y llegisc un estret de Iberdrola a un d'estos centres: el pasado 2 de septiembre venció el plazo para el pago de la factura emitida el 24 de junio de 2011, por lo que mediante la presente le requerimos en su pago inmediato para evitar las molestias y los gastos que las consecuencias del impago de la factura pueda ocasionarle. Y continúa més avant: transcurridos tres meses de la presente reclamación previa de pago, se interpondrá un contencioso administrativo o transcurridos cuatro meses desde la recepción de la factura, nos veremos obligados a suspender el cumplimiento del contrato. Això en quant a la llum, senyor conseller, i podia contar-li molts altres casos com el de les fotocòpies, el d'altres proveïdors, una cosa que ens porta a una situació crítica per a l'educació pública. Mire, l'educació ens fa tots iguals. L'educació fa la gent fàcil de conduir però difícil de manipular. Fàcil de governar però impossible d'esclavitzar. Igual, senyor conseller, el que volen vostès és això: gent fàcil de manipular i, per tant, de dominar. Si hi ha diners per la Fórmula 1, per a l'aeroport visitable de Castelló, i no volen cobrar l'impost de patrimoni, la solució no pot ser retallar en sanitat i educació. Moltes gràcies.